Això és el que feien fins ara quan viatjàvem a un país estranger si no volíem pagar el roaming. Però a partir d'avui no serà necessària dins la Unió Europea. Avui entra en vigor una mesura del Parlament Europeu que obliga les companyies de telefonia a no cobrar per les telefonades, els missatges de text i les dades que consumim quan viatgem a qualsevol dels 28 països de la UE. La majoria de la gent intenta no fer servir el mòbil quan viatja, per por que la factura es dispari. Si s'està a l'estranger per treballar o veure els amics, no s'haurà de pagar. A les illes, tant a turistes com a residents, els ha semblat una bona notícia. Sí que tinc algun amic que li ha passat, però a mi no. Quan he viatjat he parat el roaming aquest. Quan vaig a Itàlia hi havia un altre mòbil petit on tinc una SIM card italiana i utilizo aquesta directament. Pillar el wifi, aquestes coses, i bueno, o pillar una targeta en el país que vas. Estar en contacte en casa amb missatges de text o Facebook costa molts doblers. És bo que sigui gratis. Alerta, però, amb la lletra petita. Si tenim dades il·limitades o molt barates, la companyia ens pot posar límits amb un avís amb antelació. Tampoc no serà permès fer el contracte a països amb tarifes més econòmiques. Per tal d'evitar-ho, les companyies podran vigilar el consum dels clients durant 4 mesos per veure si l'usuari passa més temps a fora que a casa i aplicar-hi sobrecostos. Els països de la Unió també han advertit que estaran sobre les empreses perquè no apugin els preus de les tarifes d'una manera desequilibrada.